Recordeu que vam començar a ensenyar-nos que teníem 15 anys. Jo 15. Jo també. Quizás no s'haguera cumplido. I me recordo jo que estàvem allí un dia i ve el tio Santo, l'alcaldessa, i diu, heu vist Antonio, el del Càvia, quin gos té a la porta? I vosaltres, un gos? Diu, un gos amagat allà a la porta. I allà que mos assomem corrent, i era el tio Pepe Rosa que estava sentat a la porta. A la porta del Mas Antonio era el tio Pepe Rosa. Que jo me'n recordo que duia pantaló de petillo i més xula que el món. En 45 anys, tot més, no en teníem més, Ai, 45 quilos. Ai, 45 anys. 45 quilos, això era un palet que havia per allà enmig. Ai, que gràcia, no digues que no mos passàvem bé, filla meua. Que d'allí mos anàvem corrent, arreglamos, i si podíem anar al cine, encara mos anàvem al cine. Ai, que a veure si deixaven la butaca ocupa o no ocupa. Si mos apanyava el xic, li diem, pues sí, pots assentar. Està lliure. Si no, no. Doncs jo vaig anar fins als 22 anys. I em vaig casar, i el mateix dia que feia un mes que m'havia casat, se'n va anar el novio a la mar. I el meu. I com no sabia si estava en estado o no sé, pues mos van fer una contrasenya. Posaré un telegrama. Lo que fem entonces. Si es verde, es que no. Y si es negro, es que sí. Y después teníem un lío que no sabíem si era negro o era verde. Com el meu. En total, que quan va vindre el novio de la mar, l'home de la mar, La panxa ja. als 18 dies vaig tindre la xiqueta. I me'n recordo, la primera volta que em van pagar Sí. i em van donar 75 pessetes. Oh. I quasi me'n vinc a casa a peu per no gastar-los En l'autobús. en l'autobús. En la Sola, la barca La Sola, un dia li van posar la trampa de la corona al Al revés. revés. I va vindre el germà. Qui ha assegurat que ha posat la trampa? En tots callats. Se posa soles. Al revés la van posar, no va agarrar ni un peixet el pobre home. Pues a veure. Ni un I peixet. digues que no tenia geniet el nene. Que sí tenia. I no em van dir fea. El vaig dir quan te la van endur xiqueteta. Si la vols, bé, si no la tires al riu, no l'has tirat, saps fer gran, ara saps nadar, ara t'aguantes. Ah, t'aguantes. Li diria, ara te la tens que tragar. A banda de que uno era valent i tot, és que no havia més remei. No havia això o ganat en estomaqueres, no havia res més. A mi m'agradava. Nosaltres vam tirar més per la part humia. I com estaven allí baix en els astilleros, pues mira, On vam anar per avall. On vam allà anar per avall. I avui no anem a dinar, que no sé qui ha agarrat una morena i anem a fer arròs i morena. Que bo. Pues arròs i morena, ja no venia a dinar. Quan Que venia bo. Tomàs i duia tortuga, El meu home que em va dur una A fer- i va menjar tot el poble, tortuga. però jo per mi tornaria. La veritat, jo per Jo mi sí. Jo vaig estar molt... vaig estar molt a gust. I morrien de tot, no havia aquesta maldat ni res del món. Que va. Ahí vaig a començar molt joveneta, jo vaig a començar en 14 anys, a remendar. Després vaig estar 3 anys anant a Alacant, a la companyia, treballàvem allí, anàvem en l'autobús, tornàvem per l'esperar i passàvem... Però bueno, les anècdotes dels abuelos, saps? Que no ens deixaven ni respirar, perquè no ens deixaven respirar, saps? Només era ahí, dale, saps? No tenien temps ni... Anaves a almorzar i el dient, para. I ja el miraven a veure què estaves fent.
pues jo vaig començar també en ca Rafael Perilloso, que el tio Rafael Perilloso, i em va ensenyar pues, la tia Pepa Sucarrà i la tia Dolores Sala. I nada, pues allí estava Juan també, de Mahor, allí en ells, i molt bé, tot. Era una gran família en aquell entonces. Jo era una cria, claro està, en Lolita també, anava en Lolita. I després ja pues, em vaig anar també en el tio Ramon Roseta, a la companyia també vaig estar, en la tia Agripina, que va ser també per mi una persona que em va jugar un muntó. Quan anàvem a Alacant, que tira la bitxa, me recordo que feia Maria Ángel, què dus de dinar? Jo, carxofetes. Oi, que bones, donaven, eh? A última hora que entre ella i l'altra se les menjaven, ala. I jo, però xiques, si les carxofes eren per mi, bueno, pues jo no menjava carxofes, les menjava per tirar la bitxa. Ara, en acabar de dinar, anem al moll, a veure a Santa Poleros i a barallar amb els amics. Sí, però anaven també perquè ens convidaven a dinar. La companyia era en Alacant, de lo que estava antes Amaro González al principi, estaba Amaro González, y era como un corralo gran, ¿no? Y entonces Era un grupo de armadores, y cada armadores. uno tenía una caseta, y claro, y entonces cada uno cuando andaba en el armador que fuera, nos tocaba esa caseta, anàvem allà. Bueno, us en recordeu quan anàvem a estendre els bous allí al costat del descampat del Clos de l'Illot? Home, sí, me'n recordàvem. Bueno, doncs quan Que no t'agarràvem podíem els carros, en que no ells. podíem en ells, estira, munta la sàcia damunt del carro. I dius, xiquetes, estireu per amunt del carro. El carro no anava, el carro s'estacava, mos caien les sàcies, sàcia per amunt, sàcia per avall. Ara ja teníem el bou estès. Xiquetes, va ploure, aligereu, vinga, aligereu que mos agarra el bou. Ala, carro treballt el cor, a carregar sàcies. A l'hora d'amorrar, Maria la Mariana em dia, Fineta, què has dut d'amorrar? Pues pai, lo que havia en casa. Lo que havia en casa. Ai, pues, un trosset de garrofeta. Un trosset de garrofeta? Miràvem que no estava Antonio ni estava el tio Vicent i el clavava jo per allí enmig. I em dia, agarra xicotetes pa que no el veguen. I em dia, xicotetes que se'n menja ell. Hombre. I agarràvem els més grans. Anàvem al Lobo Marino, us recordeu, a comprar les cerveses de litro. I a que Pedro l'Estanc? I bueno... La madre del xulo, Sí, la tia Pepa. la tia Pepa, a la Mariana, Toni, li va dur una radiet xiquetet de la mà. Sí, estava allí, doncs. Eren a Xina. I nosaltres arribàvem a la magatzem i el primer que fèiem, es portes en par, pum, la ràdio posat. I la dona se posava a remendar, allí com totes, i Maria pues, nos donava les instruccions, perquè era més o menys Era la jefa. si anàvem a armar, nos dia el bou que tenien que armar o el que tenien que fer. I la ràdio, canta que te canta. Com estàvem matí i vespre i mon anàvem de nit ja, pues la dona arriba un dia i diu, ai, apagueu això i doneu-los au ja que les persones tenen que estar sequetes. El dolor de cap que tenien. Es pensava que la ràdio estava en la llit. Tot xerrat. Que li donava Tot memòria. xerrat. Era una cosa... A canta a remendar en Maria i no sé si venies tu. I em van deixar allí a mi, a la tonteta del poble, i se'n van totes. Ah, sí? I jo a plegar l'hora, i aquí Aquí no vaig però, sí, i a quina hora me'n vaig a casa. I aquí no hi ha ningú, i no tinc diners. I com entonces era de poble, Claro. me'n vaig dir que anar darrere a un home que coneixia i li vaig dir, em pot deixar 2 pessetes? Pa mi me n'he anat com una campello.